Avui tenim la xerrada de la Dolors Gené, que substitueix l'únic que hi havia hagut programada, que era el Martín Fidel. I pel que sigui no va poder venir. Llavors, la Dolors Gené és infermera i és remeiera. No sé què li agrada més, si una cosa o l'altra. M'apunto el que acabes de dir per contestar-ho. Llavors es pot fer servir per fer els ous, si no tinc mal entès. I no li res més perquè ja no pots continuar. Doncs, bueno, bona nit a tots, a totes, i anem a veure, a treballar, a entendre una miqueta més dels olis essencials i dels hidrolats. En quant al que ha dit en Joan de si m'agrada més ser remeiera o infermera, jo soc infermera. Jo soc infermera, de tota la vida. Llavors penso que el bàsic per mi és cuidar i treballar amb la gent. I es pot treballar de moltes maneres. I com que crec que no tot està inventat encara i que tenim molts mitjans a les nostres mans per ajudar, per curar, penso que quan més coneixem, més bé ho farem, millor ens ho passarem. Realment, una mica, he volgut posar de títol això, aromateràpia, una dolça alternativa i sàvia. I sàvia. Sàvia perquè necessita, és bastant, ara en aquests moments s'està veient que és molt efectiva però cal que sigui també treballada amb una mica de cara i ulls. Una mica bé, una mica amb coneixement de causa. Una aromateràpia no és tirar uns olis perquè ens facin bona olor. Va una miqueta més enllà. Pot ser una curació, pot ser un bon complement, una alternativa i un complement que ens ajuda. Quan més coses puguem aportar en el nostre benestar, quan més eines puguem aportar, millor ens trobarem. I si aquestes eines procedeixen de la natura, nosaltres som natura, som fills de la creació, som creació també. Més entrarà en nosaltres un producte que tingui al costat de casa una herba, una flor, que és molt semblant a mi, amb tots els meus àtoms d'hidrogen, de carboni, d'oxigen, que no pas una cosa, feta en un laboratori, que també tot es pot complementar i tot s'hauria de saber complementar, però realment, quan més afí és la substància i més viva i més energètica la substància que jo prenc, més m'harmonitzarà i més me pot equilibrar. I és en aquest sentit que ho treballem. Perquè una aromateràpia és una ciència que ens ve de les plantes, ens ve de la natura, directament. Llavors, és això, és natura. I aquí ja podríem començar una mica a fer la mini-diferència o maxi-diferència perquè no hi hagi confusions entre el que és un oli essencial i un oli vegetal. Un oli vegetal, i ens mirem l'oli d'oliva, per exemple, i tots els semblants a l'oli d'oliva, o sigui, olives prensades per obtenir un oli, un producte greixós que està contingut dintre l'oliva mateix. Per tant, un oli d'avellana, també prensat, un oli de ioioba, també prensat, això seria un oli vegetal. Un oli
de pinyol d'albercoc, això també seria un oli vegetal. Un oli de macadàmia, de nou de macadàmia, seria un oli vegetal. Tot el que és prensat. Un oli d'arròs amb mosqueta també és un oli vegetal, que consisteix en xafar les granes de dintre l'arròs amb mosqueta, de la fruita de l'arròs amb mosqueta, del grataculs, que se'n diu, del fruit de l'arròs amb mosqueta, aixafar les granes i el que n'obté és un oli. Això és un oli vegetal, obtingut amb més o menys quantitats segons el fruit que tinguem. L'oli de coco? L'oli de coco, molt bé, gràcies, és un oli vegetal. L'oli de coco és un oli vegetal, l'oli de palma també, oli vegetal. Una altra cosa seria el contingut en greixos saturats i insaturats, que això ja és una altra cosa, però és una substància greixosa, olis saturats i insaturats, això és un oli vegetal. Moltes vegades acompanyaran per la seva preparació els olis essencials. Moltes vegades els han d'acompanyar. Llavors, un oli essencial és diferent. És un producte extret d'una planta, en general, per destil·lació de la mateixa. Per destil·lació amb vapor d'aigua de la mateixa. En general, que hi ha altres mètodes d'extracció. Per exemple, això és el llentiscle. El llentiscle és una planta nostra, molt catalana, molt d'aquí. Ens ho venen a preu d'or amb oli essencial. Què és això d'aquí, un oli essencial? Això d'aquí petit. A veure, podem els olis essencials comprar-los o fer-los. És molt més fàcil, si no ho tenim nosaltres preparat, comprar-los. Perquè se necessita molta quantitat de material vegetal, molts quilos de material vegetal per obtenir una mica d'oli essencial. Per exemple, un oli essencial de rosa, un absolut de rosa, per exemple, per obtenir-ne un quilo d'oli essencial necessitarem cultivar tota una hectàrea de terreny de roses per obtenir amb destil·lació o amb altres mètodes aquest oli essencial. Per exemple, un de més fàcil, el clau d'olor, el clau de girofle, també se'n treu un oli essencial, molt apreciat precisament. Diu que necessitem 7 quilos de clau, 7 quilos de clau, per tenir 1 quilo d'oli essencial. Aquest és el camenus, és dels camenus. Els camers són la rosa. Un oli essencial de rosa és superapreciat. Pot valer una ampolleta 100 euros, 200 euros, una cosa així. Un oli essencial és la part més delicada de la planta. La seva energia té una vibració superior, molt semblant a la nostra. L'hem extret per destil·lació, en general. Ara us n'explicaré una altra, de totes maneres. Això vol dir col·locar tota la planta, totes les fulles de planta, aquí dintre una olla. Això és un destil·lador en petit, perquè ho veieu. A la indústria i a la pràctica, aquests sinfins d'aquí dintre poden fer quilòmetres i quilòmetres enrotllats, o sigui, perquè estem parlant de quantitats de quilos i quilos de flors de lavanda, del que sigui, i per tant, això és per veure-ho ara aquí. Bàsicament, consisteix, perquè ens en fem l'idea, a agafar la planta, la part de la planta destil·lable, perquè
Si destil·lem, per exemple, fulles de canyella és una cosa, i si destil·lem el tronc de la canyella obtindrem un altre tipus d'oli, consisteix a posar-los dintre un oli, per exemple, estem parlant aquí de fulles de canyella de Ceilan, per exemple, posar-los foc aquí sota i tot el vapor d'aigua que vagi sortint, que s'hi posa també una miqueta d'aigua, tot el vapor que vagi sortint va passant per aquí i a través d'aquest sinfí, aquí es va refredant, hi ha tot d'aigua que se renova contínuament perquè sigui freda, a través d'aquest sinfí aquest vapor es va condensant i va sortint per aquí. Aquí, i amb un vas que se'n diu un florentí, sortiria la barreja de vapor d'aigua i d'oli essencial. Com que els olis essencials tenen la densitat menys que l'aigua, floten. Per tant, després aquí es podria fer la diferenciació d'oli essencial i de vapor d'aigua barrejat amb aroma i alguna d'oli essencial, o sigui, aigua barrejada amb aroma i alguna d'oli essencial, que és l'hidrolat en si. Llavors, hem d'explicar que una mica la base és que avui treballarem amb els hidrolats i parlarem força dels hidrolats, que també aquest sistema, podem treballar-ho de forma casolà. Us recordeu que abans, la gent d'abans feia servir l'esperit de saüc, destil·laven el saüc, us recordeu? Bé, vosaltres ho heu vist, destil·lar el saüc? Sí. Sí? Vols explicar-ho, sisplau? Perquè jo no ho he vist, jo us explicaré com jo ho faria. Es agafava una cassola de terra, s'hi posava caliu i a sobre cendra. Després agafava una altra cassola que es posava entre la flor i un colador. I després s'hi anava donant amb l'escalfor, la flor de suc anava debutant. Per això, per fer un litre, la mare tenia 2 o 3 coves. Cosa que la mare fa 20 anys que és morta, la meva germana encara en té, i encara va bé pels ulls, per escalar casa. Sí, perquè ara us explicaré... Perfecte, perquè ara us explicaré les propietats dels olis essencials, que ella ens ha parlat, en aquest cas és un hidrolat, i ens ha parlat dels ulls. Està bé, com a desinfectar els ulls. Vale, quedem-nos amb això, amb aquest exemple. Us explicarem, després ho farem ara. Som-hi, empalmem. Aquest hidrolat que tu has comentat d'aquesta manera, podem fer-ho nosaltres ara, i està bé que ho fem i que ho aprenguem de forma casolana i amb les coses que tenim a casa. Ara no tenim caliu, ara més aviat tenim foc, tenim el butano, o el que sigui, llavors es tracta amb una cassola normal i corrent de posar-hi una mica d'aigua, de cobrir-hi el cul d'aigua. Llavors, a sobre d'aquest cul d'aigua, i que no toqui, hi posaríem el colador que parla ell, el colador. Aquest colador que no toca aquest colador, hi posaríem al mig d'aquest colador que no toca amb l'aigua, hi posaríem un recipient per recollir, i podem posar un recipient per recollir el vapor d'aigua. I al voltant, que no li toca l'aigua directament, sí que li tocarà el vapor, hi posem les fulles, en aquest cas de llor, aquí podrien ser de llentiscle, el que sigui, podria ser també de roses, roses va molt bé fer-ho, perquè estem buscant un hidrolat en aquest cas, no estem buscant un oli essencial perquè és impossible extreure-ho. Ja en tindrem una mica d'oli essencial. Ho posaríem aquí
no sé si ho veieu, i després ho taparíem amb una tapa al revés. Si pot ser d'aquestes que són conques, les tapes, perquè són així, una tapa generalment és així, doncs aquesta és plana, aquesta no ens serveix gaire, va bé perquè és molt estanca, o sigui, és molt fixa. La posaríem al revés, aquí, i ho taparíem. A sobre hi posaríem gel, o sigui, de cubitos de gels, d'aquesta gasolinera, i faríem el foc, el posaríem a sota el foc, foc a sota. El foc el que faria seria, doncs, que faria bullir l'aigua i el vapor d'aigua arrastraria, passaria pel mig de les fulles de llentiscle, de les flors, del que sigui, de lavanda, dels pètals de rosa, el que sigui, i arrastraria el vapor cap a dalt. Quan toqués el vapor, quan el vapor toca en la tapa, amb el gel que hi he posat a sobre, cau, goteja al mig d'aquest tarro que hi he posat. Més o menys una mica com ens explicaven el saüc, la destil·lació de saüc que feien, que treballaven, no destil·lació, perquè feien hidrolat de saüc, que treballaven, doncs, amb cendra i que treballaven amb brasa de foc. Però així ho podem fer. I què obtenim? Doncs podem obtenir, fent-ho així, un petit hidrolat de saüc, d'una mica, perquè aquí no n'hi ha gaire, no cap gaire, un petit hidrolat de roses, que funciona molt bé, després un petit hidrolat també de fulles, perdó, de flors d'azahar, de taronger, de llessamí, que és superbo per la pell i és molt delicat per fer qualsevol producte cosmètic. Això per un costat. Per què? Perquè el que hem recollit aquí dintre, què conté? Conté aigua, evidentment. I hem de posar una bona aigua, no us ho he dit, una bona aigua, si més no s'hi pot ser una aigua de font seria el seu, però si no, una aigua d'ampolla que sigui d'aquestes de manantial, que sigui bona. Aquí recollirem el vapor d'aigua condensat amb tota la fragància que ens ha arrastrat i alguna gota d'oli essencial de la planta concreta. Per exemple, si hem posat roses, de les roses. El qual ens va perfecte perquè obtenim un producte que l'envasem adequadament i el tenim per fer altres coses cosmètiques o inclús també es pot prendre sense cap problema. És el millor que tenim més net perquè ho hem destil·lat a seques. Us convido a provar-ho. Provem el saüc. És de les plantes que començarà a florir ara. Florirà a partir de l'abril, maig, una cosa així. És igual que no n'obtinguem gaire quantitat, és igual, però recuperem aquestes coses. Per què? Perquè aquest hidrolat, a part que té propietats supersaboroses de gust, també són antisèptiques. Pels ulls, es feien servir molt pels ulls, per la gola, un gran desinfectant. És una carícia, un hidrolat és una carícia sempre. Avui dia el tenim a les farmàcies, els hidrolats. Un hidrolat de roses és perfecte, perfecte doncs com a tònic, revitalitzant, relaxant de la cara. És una carícia, un hidrolat és una carícia, res més. Ens serveix per preparar altres productes cosmètics. Hem de pensar que nosaltres els nostres productes cosmètics d'avui dia hauríem de llegir les etiquetes de tot el que porten, d'allà on surten, de quines coses tenen. No sabem exactament on s'han recollit. Evidentment passen controls de qualitat i segurament que ja tot està establert i està dat i beneït. Però, per què no? Ens podem fer el plaer de fer-ho nosaltres mateixos. Un bon dia, no va sempre, però un dia que ens aixequem amb ganes de dir vull aquestes roses del meu jardí. Va, vinga! I em faig aquí un bon hidrolat. A partir d'aquí podem fer una aigua micel·lar, que va perfecta,
que només es tracta d'afegir-hi una mica de vitamina E per conservar-ho i una mica de glicerina líquida perquè doni més elasticitat i ja està. O podem fer una solució per netejar-nos la cara, la que hi afegim en aquesta aigua, hi afegim argila, hi podem afegir una mica de granet d'ametlla, perquè ens fa d'exfoliant i ens va superbé per la cara. Com a cosmètic és fabulós i com a reconstituent per al cos i així per carícia interna també ens va superbé. M'he explicat amb els hidrolats? Sí? Doncs ara si us... El saüc és la flor? Sí, perdó. En aquest cas el saüc és la flor. Perdó, per exemple, del taronger també seria la flor? Del taronger pots fer les dues coses. Al taronger per un costat tenim el neroli, que és l'hidrolat de fulla de taronger, i després o de la flor d'azar en si. Podem fer les dues coses. Del neroli, l'essència aquesta de neroli, no és del tarongiagre? Sí, és del tarongiagre. Tens tota la raó, perquè és el primer que hem tingut, és el més original. És el més original. Les flors... Sí. Us he de dir una cosa que m'he descuidat i em fas recordar això del tarongiagre. Us he explicat que els olis essencials s'obtenen la majoria per destil·lació. Doncs hi ha un oli... Ara estic amb els olis essencials, Passo de l'altre costat. Oli essencial, o sigui aquests que obtenim en tan poqueta quantitat que és la quinta essència de la naturalesa, com se'n diu, o que és, doncs, el producte estrella de curació, de teràpia, és el tresoret que tenim nosaltres. Bé, hi ha una altra forma que no és destil·lació, per obtenir olis essencials, no, de fet, que s'han d'obtenir els olis essencials en els cítrics. Els cítrics, o sigui, la taronja, la llimona, la bergamota, aquests cítrics es fan per expressió de la polpa, o sigui, per xafament de la polpa. Per què? Perquè els òrgans secretors estan en la polpa. I en aquest cas se'n diuen essències, no se'n diuen olis essencials, se'n diuen essències. O sigui, per tant, hem de considerar, en la part d'olis essencials, hem de considerar dues coses, dues maneres d'extreure'ls. Per un costat, destil·lació amb arrastre de vapor d'aigua i per l'altre costat, expressió de la polpa en el cas dels cítrics, taronja i llimona. Oli essencial, oli vegetal, hidrolat, una mica per explicar totes aquestes coses. I després us he de dir que els olis essencials serveixen per moltes coses. Però abans de dir tot això, comentar que ja es havien fet servir en una miqueta d'història ràpida, ja es havien fet servir en l'antiguitat, des de sempre. Recordeu que, per exemple, a Egipte els embalsamaments es feien amb una bona maceració, untament d'olis essencials, de mirra, d'encens, per tal de conservar els cossos. Això ja ens vol dir que ja havien descobert, a part del poder olorífic, ja havien descobert el poder bactericida d'algunes substàncies, perquè, esclar, si no hi ha microbis no hi ha descomposició del cos. Si no hi ha bacteris, els cossos no se descomposen. Perquè un cos no se descomposi només l'has d'ensulfatar de tots els costats amb tot d'antibiòtics i allà tindrem una cosa perfecta, embalsamada. Doncs aquest ja havia començat aquí, a Egipte. Després totes les altres civilitzacions, Grècia, Roma, totes hi van posar el seu granet de sorra. Avicena, amb Roma, va ser el que va descobrir el destil·lador
I llavors, doncs, bàsicament, entre plantes de fitoteràpia, tota la fitoteràpia que sabien per fer-ne ungüents, per fer-ne infusions, olis essencials, es va desenvolupar la nostra història a segles XV i XVI, fins que va quedar adormit amb la indústria farmacèutica, obtinguent productes químics, molècules químiques que substituïen bastant a les de la natura. Això va ser revolució industrial i de més, i fins que aquí als anys 1900, sobretot el 1920 i pico, 27, ha començat un altre cop a ressorgir, sobretot a França. L'escola francesa ha desenvolupat un altre cop i ha portat als nostres dies amb molta força aquesta ciència. Expliquen que vam tenir un farmacèutic, científic, que feia experiments a laboratori, que era en Jean-Maurice Defossé, que el que feia, que diu que li va explotar un estri del seu laboratori i que per inèrcia o per intuïció tenia un pot amb oli essencial d'espígol, de lavanda, i diu que hi va posar el braç que es havia cremat a dintre aquest oli essencial, Jean-Maurice Defossé, i que aquest braç no va sentir dolor, el va curar perfectament i va ser una sorpresa per ell i per tots. O sigui, va ser una equivocació que va portar a la primera reentrada, o sigui, a la recent reentrada dels olis essencials aquí. Llavors, més endavant, diu que vam tenir algun cirurgià, ja en els anys, ja més cap aquí, als anys 60, que no tenia res per curar un cirurgià militar, que per curar els ferits no tenia gaires medicaments, gaires estris, i llavors, ni gaires productes, i llavors va fer servir molt olis essencials. En Jean Balnet, que va ser també una altra empenta. I una altra gran empenta, va ser descobrir els quimiotips dels olis essencials. Per què? Això vol dir que no totes les farigoles, per exemple, són iguals. Per tant, tot el que s'extreu de la farigola, si s'extreu d'una determinada farigola o s'extreu d'una altra farigola cultivada en un altre lloc, o una altra a la muntanya de les Gavarres, per exemple, no tindran els mateixos olis essencials aquesta farigola que aquesta altra d'aquí. Per tant, no tindran els mateixos productes, les mateixes molècules que portin una i l'altra. O sigui que no tindran els mateixos efectes, una i l'altra. Exemple, hi ha una farigola que és el quimiotip timol, que és al final, o sigui que té propietats desinfectants molt bones, i aquesta farigola arriba a ser, amb els mesos, hepatotòxica, o sigui que fa mal al fetge. I en canvi tenim una altra farigola, que és el quimiotip tuianol, que és la que tenim nosaltres per casa, la vulgaris, que aquesta és, a part de desinfectant com l'altra farigola, regeneradora del fetge. Vull dir que és important a l'hora que nosaltres comprem un producte d'aquests que estiguem molt al cas, fem cas al que ens expliquen els farmacèutics, perquè sigui ben bé per el que nosaltres necessitem en aquests moments. Doncs això va ser una gran descoberta, perquè esclar, evidentment... I un altre és l'eucaliptus. L'eucaliptus és molt divertit també. És diferent un eucaliptus d'un arbre, el radiata, que l'eucaliptus globulus. Un té un efecte antiinflamatori i l'altre té un efecte desinfectant, molt desinfectant de les vies respiratòries. És especialment per otorrino. Pots explicar un momentet la diferència d'aquest eucaliptus, quin és
és el de quin tipus de fulla es tracta i així o no? No te'l sabré dir. Sincerament no te'l sabré dir. L'eucaliptus prové d'Austràlia, bàsicament. Austràlia se'l coneix com l'arbre de la febre. Llavors, allà, bàsicament, el seu eucaliptus és el verd, és aquest. El que té la fulla llarga. És bàsicament aquest, el que té la fulla llarga i el que és el radiata, per dir-ho així. El globulus és més aviat el més de jardí, que tenim més cap aquí, però no te'n fiïs del que jo t'explico. Vale. El de les vies respiratòries, així que... És el radiata. Sí, perquè heu de mirar sempre, per exemple, el segon cognom de la presentació, Origanum compactum. Mirem aquest, el compactum, per exemple. Això, compactum, és el que ens ho diran. Tomillo común, quimiotip tuianol. Aquest, sempre a la segona part. Vale. Què necessitem per saber-ho? Necessitem treballar-ho molt més. Hem tingut una companya, tenim aquí una companya, una farmacèutica, que ens ha portat uns llibres que també ens iran superbé per ajudar-nos en aquest treball d'olis essencials. Perquè jo, francament, me limito a comprar els olis essencials. Sé que funcionen. Per tant, a mi m'encanten. M'encanten. Mira, aquest és el que trobaràs aquí a l'entrada. Ens els ha deixat aquí. Gràcies. Els ha deixat al final de tot. No sé si n'hi haurà per tots, però bueno, sapigueu que existeixen. És molt bo, funciona superbé. Jo diré algunes fórmules amb aquests olis essencials comprats, que me sé, però acabo comprant-los. No en sé més. Sí, perquè n'hi ha moltes, i és veritat, és que és així, que val la pena. Com una mica el que he comentat abans també de la canyella. És diferent, doncs, una canyella que el que són les fulles, del que són la destil·lació de les fulles, del que és el pal de la canyella en si. Els efectes són diferents. I són diferents perquè, pel contingut que tenen. Els olis essencials estan fets d'unes quantes molècules, molts d'ells no només d'una molècula, sinó d'un conjunt de molècules. Per què? Perquè les plantes no tenen només una feina. Són moltes, són totes, són integrals. Han segregat elles unes estructures, han segregat uns fitoquímics que els hi serveixen per tot el seu conjunt de necessitats. Bàsicament, les plantes no els han segregat per nosaltres, els han segregat per elles, per defensar-se de les plagues, per comunicar-se entre elles, tot això que elles han fet ho podem aprofitar nosaltres. Us volia explicar, quines són les molècules que tenim per aquí al mig, però bueno, que fa que tinguin un efecte o un altre, que fa que tinguin una contraindicació o una altra, però són això, són molècules diferents. Unes són alcohols, altres fenols, altres aldehids aromàtics, òxidos terpènicos, èteres, terpenos, èsteres, cetones. Bueno, segons tinguin una cosa o tinguin l'altra, tenen una propietat o tenen l'altra. Uns són antiinflamatoris, els altres ajuden a la circulació, uns no els podem prendre sols perquè són càustics, els altres s'han de... En fi, que són diferents uns i els altres. Ara us explicaré una miqueta cada cosa d'aquestes. Vale. Mirem. Vies d'administració. A l'hora de parlar d'això, a l'hora de parlar de vies d'administració, hem de mirar com s'absorbeixen en el nostre cos.
Quins camins agafen en el nostre cos els olis essencials? Un d'ells és molt fàcil, és el material, el que funciona en el rec sanguini, el que va en el rec sanguini i fa els seus efectes en el cor, a les articulacions, a les venes, en el sistema nerviós. I l'altre camí que poden agafar els olis essencials és a través del nas, de l'olfacte i del sistema límbic, o sigui, aquest és més emocional. Energètics ho són tots dos, tant si van per una via com si van per l'altra. Pensem nosaltres que tenim en el nostre cos tenim gravats els records de totes les olors que nosaltres, de petits, de grans, ens han resultat bones, no tan bones, ens han fet recordar, o sigui, relacionar una emoció o una altra. Aquest és el nostre sistema límbic que està treballant. Per tant, un espígol ens farà sentir segurament una sensació de netedat per l'olor. Té altres efectes. A través del torrent sanguini tindrem altres efectes. Tindrem, per exemple, uns efectes de desinfectant que funcionen molt i molt bé per les plagues, funcionen molt bé per tots els paràsits, però vull dir, hi ha les dues vies, tinguem-ho en compte. El llorer, per exemple, el llorer és molt fàcil. El llorer funciona. Si nosaltres pensem en la seva absorció física, o sigui, a través del torrent sanguini, ens fa un efecte eminentment sobre els pulmons. Eminentment sobre els pulmons. Ara bé, si pensem en el seu efecte a nivell emocional i més que tot també a nivell energètic, és un revitalitzant, és un que ens ajuda a combatre les pors i que ens afavoreix l'autoestima, el llorer. Veieu, tots tenen aquests dos efectes. Per un costat tenim l'aromateràpia emocional i per l'altre l'aromateràpia clínica, que ens ajuda en determinats problemes, amb un costat i amb l'altre. Penseu que els olis essencials, un dels seus efectes, l'efecte que és un efecte antibiòtic, o sigui, antibacterià, està comprovat amb els aromatogrames, que segons quin microbi jo vull combatre, que tingui en el meu cos, sabeu, heu sentit a parlar tots dels antibiogrames, sí? Es agafa, per exemple, jo tinc una llaga amb pus. Agafes una mica de pus de la teva llaga i la poses sobre una placa de Petri, que és una placa i la poses allà. Allà i la poses a sobre, mires, testes els antibiòtics que poden funcionar. I tens, jo què sé, tens penicil·lina, tens amoxi, tens, jo què sé, a mi me'n recordo, el que sigui. I ho poses allà. Ho poses amb un disquet, a sobre la teva secreció, poses un disquet a sobre de cartolina, de paper secant, que hi ha impregnats aquests antibiòtics, amb una rodona, no sé si m'explico. Sí? Doncs llavors, tot això ho cultives amb una estufa, o sigui, amb una incubadora, a la temperatura del teu cos, a 37 graus, i ho deixes un dia, 2 dies, que tot creixi en allà. Que tot creixi o no creixi, o es mori. Llavors, un cop han passat els dies de rigor en aquesta temperatura, ho treus i es mira al microscopi. I es calcula, es medeix, es mesura la circumferència blanca, lliure, de microbis que han deixat els antibiòtics corresponents. I així saben exactament que per la meva infecció d'orina, per exemple, per la meva llaga, que hem parlat de la llaga, li va bé la penicil·lina sòdica i en canvi no li va bé
jo què sé, el que sigui, l'àcid clavolàmic, perquè així es veu. Queda clar, això és un antibiograma. Això és l'antibiograma seques. Això mateix s'ha comprovat amb els aromes. Els aromes amb alguns, per exemple, que si amb lavanda, que si amb l'orégano un copac, que és l'orenga, que aquest és un dels més potents que hi ha. Això mateix es fa. S'impregnen aquests discos amb diferents olis essencials i llavors es cultiva exactament el producte que jo vull netejar del meu cos i es veu quin és el més efectiu. I després, segons el més efectiu, aquí tenim l'oli essencial corresponent. A veure, punto y aparte. No és millor una cosa que l'altra. No és millor una cosa que l'altra. No juguem, no s'hi val a jugar. No s'hi val a jugar, perquè igual muero en l'intento. Ara bé, igual tinc una cosa que no m'ho puc treure per res. Igual tinc una llaga que no me la puc treure per res, que no se m'apura per res. Ho he provat absolutament tot. Per què no vaig a provar un oli essencial? Jo penso que val la pena, que són coses que hem de tenir en compte, perquè poden funcionar tant això com altres, per la circulació, pels hemorroides. Si jo sé que tinc un oli essencial que me'n pot ajudar, i per què no puc complementar-ho? Igual puc afegir amb un trombocit un parell de gotes d'oli essencial de llentiscle, que funciona perfectament per la circulació. 3 gotes i fer-me unes fregues. Per què no ho puc complementar? Igual si tinc una cama que me fa molt de mal i ja m'hi he posat la crema corresponent, jo què sé, el fisiocrem, el que sigui. Per què no puc afegir-m'hi també 3 gotes de gaulteria aquí i fer-me la frega? Com pot funcionar perfectament. Vull dir, aprenem-ne, treballem-hi. Això és immens. No podem donar totes les receptes, no podem donar totes les coses, però hi ha alguna que podem afegir-hi, que podem complementar, que podem millorar-ho. Per exemple, si jo tinc un mal de queixal, que no m'aguanto per una infecció i estic esperant el dentista i a part que m'he pres els calmants habituals, doncs potser m'hi puc posar també un oli essencial anestèsic, amb propietats anestèsiques. En aquest cas, un oli essencial de clau barrejat amb un oli normal i aquí amb un cotonet. Això és anestèsic. Funciona, vale? I, per exemple, també, pregunto, refereixo, antifúngic a la pell? Bueno, aquí és la reina, els olis essencials són la reina. Per dermatologia funcionen molt bé. L'oli, ara en parlarem de 4 productes d'aquests, l'oli essencial d'arbre del te és perfecte per aquestes coses, l'hauríem de tenir a totes les farmacioles de casa, i tant que sí. Vale. Dit això, com podem prendre els olis essencials? Ai, perdó, les vies d'administració, encara estàvem aquí. Vies d'administració. Tenim diverses vies d'administració. Una és a la pell, cutània. La pell, no ens oblidem que un oli essencial s'absorbeix, se pot absorbir a través de la pell. Si no, recordeu un exemple, és diferent, però recordeu, que els Vicks Vaporub ens deien que es posessin a les plantes dels peus? Sí. Què és un Vicks Vaporub? Doncs un Vicks Vaporub que, entre altres coses, algun oli essencial deu portar. Doncs és això. A través dels peus s'absorbeix. Si ara nosaltres ens poséssim un oli essencial aquí en el peu, d'aquí mitja hora, si jo t'abufo a la cara a tu, segurament sentiries el meu olor de l'eucaliptus que acabo de prendre. O sigui, la pell absorbeix perfectament els olis essencials. Els absorbeix, els distribueix per tot el cos
I llavors fa un efecte com si ens els aprenguéssim. Vaja, de fet, millor que si ens els aprenem. De fet, insistim, la via aquesta a través de la pell és de les millors vies que hi ha. Dels olis essencials pels refredats que tenim, que ja en parlarem també, 4 punts molt ràpids, dels olis essencials no dubteu a fer-ne unes bones fredes. La pell és els millors puestos que ho podem fer. De quina manera? No directament, sempre dissols. Sempre. N'hi ha alguns que poden anar purs, però per no equivocar-nos els dissoldrem sempre amb un oli vegetal. A través de la pell ho absorbirem perfectament. Si jo estic molt nerviosa i necessito quelcom per tranquil·litzar, per exemple, un oli essencial de Maria Lluïsa pot anar perfectament. I on el podem posar? No cal que el prenguem. El podem posar en els canyells de les mans. I això és una via d'entrada perfecta en el nostre cos. El llorer, el mateix. Si jo estic tremolant perquè m'he d'examinar del carnet de conduir i no me'n surto, doncs que me doni seguretat, oli essencial de llorer, me'l poso tant aquí, enflairo-'t i funciona la mar de bé. Els olis essencials sempre dissols, i dissols quan els apliquem a la pell, i dissols amb oli vegetal. Recordeu el que eren els olis vegetals. Quina quantitat? Mira, d'entrada, estàndard, estàndard, es pot fer més i menys. Una culleradeta de cafè i 3 gotes d'oli essencial. Una culleradeta de cafè i 3 gotes d'oli. I llavors, a partir d'aquí, nosaltres farem la frega ja on sigui, un costat i a l'altre. Aquí, en el d'allò, a les cames, el que sigui. Aquest és l'estàndard. Pot ser més o menys, segons quin tipus d'oli. Llavors cal mirar-ho exactament. Vies d'administració, hem vist que és aquesta, la nasal. N'hi ha algunes que poden ser oral, en algun cas poden ser oral, els cítrics poden ser orals, però quasi són millors per difusió. La frigola, la tuianol pot ser oral, la tujanol pot ser oral. Totes les que fem per via oral, dissoltes o amb oli o amb mel. O amb oli o amb mel. Sempre la dissolució. Els olis essencials, per precaució, sempre els dissoldrem. Amb oli o amb mel. No la mateixa proporció. Sí, una culleradeta i 3 gotes. No té més. L'oral no la fem servir gaire, l'oral, perquè a vegades és una mica perillosa. Hi ha poques. Fem servir més que tot aquesta i fem servir la difusió. La difusió, nosaltres hem portat avui 2 difusors. N'hi ha uns que funcionen, són diferents, després passeu i us els mireu. Són uns que van amb sec i altres que van amb aigua. Aquests fan les 2 funcions. Alhora humidifiquen una mica. Aquí el tenim, aquí en tenim un. Aquí tenim l'altre. I aquí tenim l'altre. Aquesta, les vies de difusió fan les 2 feines. Ens ajuden a que funcionin per via olfactiva i que vagin al sistema límbic per un costat i a l'altre que facin un efecte físic sobre el nostre cos i sobre el nostre voltant. Funcionen molt bé les difusions per problemes ambientals, funcionen molt bé per les olors ambientals, pels microbis ambientals, pels paràsits. Funcionen molt bé i funcionen molt bé. En aquest cas hem posat 2, en aquest cas hem posat una sinergia d'olis essencials de 3 olis i en aquest cas hem posat una altra sinergia que se'n diu així d'aquesta manera perquè un compensa l'altre.
de 3 olis. Segurament que ara en aquests moments tenim una mica de diferència. Ara ja pararé aquesta i deixarem anar més l'altra. Perdona, jo hi poso l'ampolleta directa amb una catena. No sé si ho faig bé o no. Una ampolleta directa. L'ampolleta de Pranarom, Sí. directa. Si el tens sec, sí, funciona. Jo, bueno, hi poso allò i prou, llavors poso ja evapora. I va fent evaporació, també. Mira si aquestes són les indicacions. Perquè segurament que t'estàs passant una mica de quantitat. Bueno, és que jo me'n vaig donar compte, em vaig comprar un i no sé si d'això no que m'agradava molt l'olor, però jo vaig veure que no s'havia posat bé. Sí, no, bona observació aquesta. No per posar més quantitat d'oli essencial. Però és que està especial per enroscar la polleta. Si és així especial, segurament que ja porta la dilució feta. No, vull dir l'ampolla i l'aparato ja encaixa i... Però és que jo vaig veure que era molt... i l'he deixat de posar. Si porta això, a veure, tots van diferents aquests aparells, hem de mirar bé les instruccions com són. Si es encaixa, ara hi tornarem amb les al·lèrgies, si encaixen segurament que ja hi havia la dilució feta, perquè vagi correctament en el difusor. En general, cada difusor d'un oli essencial pur admet 3, 6, 9 gotes d'oli essencial pur de tota una ampolla en general. Per tant, jo dedueixo que si era encaix, si ho encaixaves... No posava directe l'ampolla de Pranarom, directe. Segurament ja era especial per posar-ho, que ja estava una miqueta diluït a dintre. Segurament. No, perquè no hi havia cap líquid ni res. No hi havia res? No. O sigui, jo hi posava directe l'ampolla i llavors en l'escalfor anava evaporant. Ah, val, o sigui, sense difusor. Bueno, sí, fa difusió, Va, ja. Ho fa. No sé si ho he fet bé o no. Era l'ampolla directa, però jo vaig veure que no se'm posava bé. O sigui, una cosa és que la deixés en un cantó de la casa i una estoneta, i l'altra cosa és que em va venir directe i jo vaig veure que no s'havia posat bé. Hem de vigilar també amb els difusors, perquè no tots els olis essencials són bons per totes les persones, això és ben veritat. I hem de mirar doncs això, que, per exemple, hi ha alguna contraindicació. De les contraindicacions que hi ha són que les persones que tenen asma, per exemple, el mentol i tots els productes amb mentol no en poden prendre, no els poden posar per difusió, que no posa aquest, el cas. No, jo no tinc asma. Vale, doncs això. En principi van preparats, cal llegir les instruccions. Si feu servir d'aquests, mireu sempre que a l'hora de guardar-los quedin secs, quedi tot ben sec perquè no s'humitegi i llavors no escampem, al contrari, més problemes a l'ambient. I per altra banda, doncs també hem de mirar que la nit no es poden posar els difusors, no es poden posar com a molt mitja hora de difusor, perquè per no sobrecarregar l'ambient d'olis essencials, que no fos aquest el cas, i ja està, fer servir les sinèrgies indicades. En aquest cas era una mica, hem posat Maria Lluïsa, que ens ajuda doncs a la relaxació, hem posat bergamota, que és un cítric, que els cítrics en general ajuden a la concentració i a despejar, i després hem posat la mandarina. La mandarina és un oli essencial que funciona molt bé també com a cítric, que és un bon estabilitzador i un bon equilibrant, en aquest cas. I en aquest cas d'aquesta altra, que ja veieu que funciona d'una altra manera, també funciona amb aigua, i hem posat eucaliptus radiata, que ens ajuda a tots els microbis que puguin circular, i hem posat rabinsara, que rabinsara és un oli essencial que ens ajuda i que ens va bé per augmentar les defenses. I després hi hem posat l'arbre del te, que l'arbre del te és també un fungicida,
és un bon bactericida també. I hem fet aquestes coses. Dit això, contraindicacions. No en poden prendre les embarassades, hi ha algunes, ni els nens més petits de 6 anys. Hi ha algunes excepcions, però cal mirar-los bé, les excepcions. Si no, si ho podeu prescindir de que ho pregui una embarassada i de que ho pregui un nen de més petit de 6 anys, millor que millor. Comentar-vos també que a la mateixa casa, que hi ha cases que ja fan productes específics per nens, per respirar bé i així, que ja porten els olis essencials molt més determinants i amb una concentració ja una miqueta més baixa. I comentar-vos també que a nivell ambiental també hi ha algunes cases, en aquest cas no és propaganda de la Pranarom, però la veritat és que ho porten molt bé aquesta gent, que aquí són sinèrgies d'olis essencials desodorants, en molts casos, i desinfectants, per lo que porten. Em sabia fet el Pranarom. No, i tant, ja ho pots passar. Després, conservació, els olis essencials els hem de conservar ben tapats perquè se volatilitzen moltíssim i s'han de conservar sempre en una ampolla fosca, perquè la llum els pot alterar. Ampolla fosca i a més aquí van en caixa. I en quant a la dosificació, comentar-vos també que no per posar-hi moltes més gotes en un difusor anem més bé. Al contrari, hem de posar les que toquen. No per posar-nos més gotes aquí anem més bé. Al contrari, hem de posar 2 gotes, com a molt 3 gotes, i s'ha acabat la pel·lícula. Penseu en el número 3, penseu en el número 2. Jo, particularment, el que faig és sempre posar-li, comptar una gota, perquè a la segona ja m'acabo de profinar. Bueno, i ara m'agradaria donar un mínim de llista de 4 olis essencials que estaria bé tenir-los a casa. Quatre olis essencials. Arbre del te, que no ens faltés a casa. Espígol. L'espígol tenim de 2 tipus d'espígol. Tenim lavanda espicata i lavanda angustifolia. Aquest és el que comentàvem abans, el quimiotip. Un serveix per una cosa i l'altre serveix per l'altra. Lavanda espicata és aquesta lavanda, l'espígol mascle, que en diguem. El llac, no? El llac. No, el més tupit. El més tupit. L'espígol mascle, en català se'n diu, com se'n diu en català? Tomanyí. Tomanyí. Doncs aquest oli essencial funciona superbé per les picades, per les cremades, per totes aquestes coses que piquen a la pell. Lavanda espicata. Recordeu-vos-ho. Després... Aquest és el que floreix tot l'any, no? Sí. Perquè l'altre no floreix a la L'altre, primavera. exacte. Aquest és el La que banda... ens recomanes? Mana? Aquest és el que ens recomanes? Aquest el recomanem i l'altre també. Lavanda angustifòlia. Es diu cap d'asa. Com? Cap d'asa. Cap d'asa, exacte. Molt bé. Això, cap d'asa. Cap d'asa. Sí, cap d'asa. Lavanda angustifòlia. Aquesta és aquesta dels jardins, més alta. Aquesta, superbé. Com antiinflamatori, antiparasitari també, i també per als problemes d'angoixa i per estar més tranquil, bàsicament. Lavanda angustifòlia. Però bueno, no patiu perquè després ho trobareu en aquest llibret d'aquí, aquí fora, i ho podeu mirar, és una mica el que explico i encara ho explico més bé aquí. Després, un altre, el Ravinsara.
Ravinsara. El Ravinsara és un gran immunomodulador que ens ajuda a augmentar les defenses i és un bactericida important. Va bé, superbé per refredats també, per grips. Sempre amb mel i... Sí, sempre, recordeu-vos, via oral o mel o sucre. Aquest pot sortir com a colònic que pot sortir sempre, Aquest, per d'allò? que va de tenir com de tot la grip i totes aquestes coses recomanables. Aquest, apunteu-vos aquesta petita recepta que funciona molt bé. Quan surto de casa, el Ravinsara, ara en aquestes èpoques, te'n poses un parell de gotes, una gota, dues gotes aquí, i surto de casa amb el Ravinsara posat. Aquest Ravinsara de quina planta és? No ho sé. Ja ho busco jo. No ho sé. No ho sé. No és nostra, aquesta planta. No és d'aquí. No és d'aquí. Després, hauríem de buscar també, aquests són els més macos, l'eucaliptus radiata. L'eucaliptus radiata, que aquest funciona molt bé per les vies respiratòries. Menys a persones asmàtiques no els hi poséssim eucaliptus radiata. Després, a mi m'agrada molt també fer servir per als massatges, quan una persona té dolor, la Gaultheria procumbens, per massatges. Gaultheria com? Gaultheria procumbens. De fet, només n'hi ha una en aquest cas. Després, pensem en el llorer. El llorer també va molt bé per la respiració i també per tranquil·litzar i per donar agilitat mental i vitalitat. A veure, n'hi ha un altre, que és l'orenga, l'orégano compacto, que aquest no us aconsello que el tingueu a casa. Per què? Aquest és boníssim, és un molt bon antibiòtic, és el rei dels antibiòtics, però hi ha càpsules d'aquest. Per què? Perquè la seva presa és una mica càustica, o sigui, la presa no ens podria irritar. Per tant, amb càpsules funciona molt i molt bé. Aquest, per tant, us el dic perquè ho tingueu en compte, però no d'allò. El clau, penseu en el clau, clavo d'espècies. Aquest tampoc el prendrem sol, el clau, però funciona molt bé com a anestèsic pel dolor dental. I per tant, amb un cotó empapat amb un oli ni que sigui d'oliva, i una gota de clau, i llavors posat a la dent que toca. Perdona, que va ser tu que ens vas dir rosegar el clau? Sí. I va molt bé. Que sí? Sí, veus, és una mica la derivació. Si no volem fer-ho així, si no volem treballar amb l'oli essencial, agafem el clau i ens posem el clau. Sí, és així. I bàsicament hi hauríem de posar també la mandarina, oli essencial de mandarina. Per què? Perquè l'oli essencial de mandarina és un cítric, és revitalitzant, però alhora tranquil·litza, és un gran equilibrador la mandarina i no té pràcticament efectes secundaris, pràcticament ni en nens. I nois, noies, jo no us diria res més, digueu vosaltres ara. Ja sé que han quedat moltes coses al tinter, perquè això és immens, de veritat que és immens. Jo confio que les bases hagin pogut quedar una mica clares del que és un oli essencial, de les precaucions que hem de prendre i de que aquí és una gran finestra per gaudir-ho i per millorar-nos nosaltres en tots els sentits. Maneres de què m'agrada? Doncs mira, mirem-ho. Jo t'aconsello que agafis. No vull dir receptes. Sí, digue-la, sisplau. Agafes
si vols, escolta, a tothom li pot interessar, no? Oli essencial. Oli essencial de niauli i oli essencial d'arbre del te. De niauli. Niauli i oli essencial d'arbre del te. És un altre oli essencial que tampoc és nostre a la planta. Agafes un bastonet i al voltant de l'orella, constant, constant i constant. No tens contraindicacions, no te preocupis. La dissolc amb oli d'oliva? La dissols amb una gota d'oli d'oliva, en aquest cas una sola gota d'oli d'oliva, i aquí amb un glotonet al voltant de l'orella i una mica aquí, res de dintre, una mica aquí. I endavant, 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 un mes, 2 mesos, 3 mesos, pares. Després descanses i després hi tornes. És que saps què passa? Perdona, és que a més el passa que les cames se'n fiquen els fongs al mig de les cames i no hi ha res. Funciona molt bé per la calvície, el llorer, l'oli essencial de llorer, per el, jo què sé, per les dents, quan tens problemes amb les dents, que no hi ha maneres que te sentis neta de dents, unes gotes d'arbre del te en el teu raspall de dents. Tenim moltes coses a fer per l'Helicobacter pylori, aquestes càpsules per al benestar digestiu que porten oli essencial. Jo no us dic que ho feu de primera elecció, hi ha coses que es poden fer de primera elecció, però quan jo estic molt fotuda i no me n'he sortit de res, mirem, obrim els ulls, hi ha moltes possibilitats, moltes. Concretament per l'Helicobacter pylori, quin oli essencial seria? És l'orenga, bàsicament és l'orenga i la canyella, que són els més antibiòtics que hi ha, però tu prens en càpsules que ja està preparat i ve perfecte. Una càpsula, una gota d'oli, i és així. Perdona, ambientalment, això només té efecte sobre el teu cos, o si és fungicida o antibacterià de l'ambient? En l'ambient també pots treballar en l'ambient. Pots treballar en l'ambient, pots treballar en els paràsits de casa teu, a les al·lèrgies, als àcars de casa teu. Pots treballar-ho, pots treballar-ho. Quina seria per algun àcar o alguna cosa? Has de treballar l'arbre del te, és el rei, i llavors hi afegeixes. Mira, hi ha una solució molt fàcil, que és, tu agafes bicarbonat, 2 cullerades de bicarbonat, i agafes 20 gotes d'arbre del te, 20 gotes de llimona, ho barreges tot amb un pot, ho deixes assecar, 24 hores almenys, i després ho espolses a sobre l'alfombra, a sobre el matalàs, a sobre aquell puesto que a tu te preocupa que hi hagi àcars. Ho espolses. I això és un bon acaricida, fungicida. Quants bicarbonates has de posar-hi? 2 cullerades soperes. Vull dir, mireu, no us ho puc dir tot, però hi ha moltes coses super senzilles que funcionen. En el xampú, afegir-hi unes gotes d'oli essencial. Allà on te va molt bé, és en la loció corporal de després. A veure, si jo vull tenir un dia guapo, li afegeixo unes gotes de Maria Lluïsa. A part que me sento neta, me sento bé, segura. M'ajuda en tots els sentits. Bueno, jo us he fet molta propaganda. S'evapora? Si tu tens moltes ampolletes d'això, desapareixen. Aquest és el problema, que no és Les teus sembla que es man... És molt volàtil. Molt volàtil. Sí, és molt volàtil. Bueno, confio que us hagi agradat. Sí, molt. Moltes gràcies.